veritat és una iniciativa que sorgís d'un viatge de 3 malabaristes que se'n van anar a Saragossa i van veure que una trobada era una convivència i era un aprenentatge. I vam tornar pensant que Castelló, Vila-real, hauria de tindre també una. I vam presentar un projecte a Cultura Vila-real, ens el va acceptar, i així va eixir Lánzalo, que va ser la primera edició de lo que és ara el Malabar. I un dia, tornant de Saragossa, precisament, de la trobada de circ d'allí, vam dir, ostres, i per què en Castelló no n'hi ha res de circ? Per què mai se fa res de circ? Aleshores, 2 o 3 persones van començar a tindre la idea de fundar una associació per a manejar el món del circ i que la gent coneguera que és algo que té moltes possibilitats, no només professionals i a qualsevol nivell. I bé, vam fundar AMACA, que és Associació de Malabaristes de Castelló, i vam començar a manejar, a difondre tot el tema del circ i a ajuntar-nos, perquè la gent que érem per ací, cada una va pel seu costat, i al final hem unificat i fem més força per a manejar el món del circ. Les novetats que tenim respecte a altres anys és que els malabaristes, la gent de a peu que s'arrimava al malabàrec, hi havia unes hores concertades per espectacles i la resta del temps era perquè la gent entrenara i per a que entre ells se pogueren compartir els trucos i això. Enguany hem decidit que no, que la gent va entrenar, ja té el parc de sa casa o el seu local, aleshores enguany volem que no n'hi hagi temps per l'avorriment i encara que no siga un malabarista el que s'arrima a l'ermita a veure el malabàrec pugui gaudir d'espectacles a totes hores. Malabar són 3 dies de convivències, d'espectacles, de circ per tot arreu, de gent que ve de tot el món, perquè avui en dia tenim artistes de Mèxic, Xile, Alemanya, totalment internacional, i durant 3 dies s'ajunten expertes i professionals de les arts escèniques i del circ i fan entre tots la convivència i el dependre uns d'altres i intentar que no se perga això del circ.